Abandonen primer un i després l'altre l'habitació de l'hotel. Tant de bo em perdoni, pensa ella. Així es mori, pensa ell. I els dos es dirigeixen a casa seva, que a partir d'avui ja no és casa de l'altre. Ell a casa dels pares. Ella al vell apartament que compartien. Així et podreixis, torna, pensa ell, mentre entra en un pis que ja no és el seu, on no estan els seus fills, mentre fa un petó a la galta a la mare, amb el record encara humit als llavis del petó de l'adeu. Així et moris, torna a pensar. Mai se li va donar bé perdre. Ella s'apropa a l'escola i recull els nens, encara amb el dolor als ulls, i mentre condueix de tornada enlloc, una tela d'aigua li tapa la visió. Xoc frontal i mort dels tres. Sempre va ser excessivament complaent amb els desitjos dels altres. Gràcies, Manu, per la música i gràcies, Vicky, per la imatge.